veure, és difícil de definir què és la recerca, però potser jo compararia la sensació de fer recerca amb endinsar-te en un territori inexplorat, desconegut. O sigui, quan comences a formar-te, per mi la recerca és com la continuació natural de la formació i de l'especialització. Aleshores, tu quan comences a formar-te, en el meu cas, doncs, amb una llicenciatura en matemàtiques, després un postgrau en estadística aplicada, vas seguint com un camí, no? Que és el coneixement conegut de segles, d'anys enrere, que s'ha establert, i tu vas trepitjant aquell i coneixent i avançant en aquell coneixement. Però a mesura que t'especialitzes arriba un moment que ja no hi ha més camí o no està clar per on seguir, no? I és quan te n'adones que arribes en un lloc que no s'ha explorat i que estàs tu, que pots aportar alguna cosa i es tracta d'endinsar-te allà dintre i començar a explorar per on seguir. I és molt interessant perquè és això, és com si et fiques en un territori que ningú ha explorat i tu has de començar a obrir una ruta, no? I pots anar per un lloc i no té sortida, tornar enrere, perdre't pel mig, fins que, si hi ha sort, trobes quin és i trobes alguna cosa interessant i defineixes, no? Un trosset més d'aquell camí del coneixement. Per mi això és la recerca. És avançar, no? Gràcies a l'especialització, en un tema que ningú hi ha treballat encara i, per tant, això és contribuir a la societat a obrir una mica més aquest camí cap al coneixement. I en aquest sentit és una aventura, no? És emocionant. Per això jo crec que els que ens hi dediquem ens enganxa bastant, això. Jo crec que la divulgació científica és molt important en el sentit augmentar, diguéssim, la cultura científica de la societat, d'acord? Perquè, malauradament, tenim una societat que a nivell científic, encara s'han de fer molts esforços per tenir uns nivells realment de coneixement general. I la divulgació científica jo crec que entre altres coses, el que pot aportar és això, no? Més coneixement, un nivell més alt a nivell de la societat, a nivell científic. I en concret el projecte Desxifrant Enigma, que estem liderant des del grup de recerca en bioinformàtica i estadística mèdica, és un projecte de divulgació de la bioinformàtica a nivell de batxillerat i de secundària per instituts. És un projecte de bioinformàtica educativa. I on el que hem fet és tenim desenvolupats una sèrie d'activitats que es poden fer, poden venir a fer tallers aquí, ara els hem adaptat i els estem fent online, o fins i tot tenim material pel professor i els propis professors poden fer aquests tallers a les aules dels instituts. I la cosa que crec que és interessant de divulgar la bioinformàtica és un camp interdisciplinari. Un dels problemes que jo penso que té l'educació, i s'estan fent molts esforços per superar-ho, és que està tot molt compartimentat. L'assignatura de matemàtiques, només es fan equacions, integrals, etc. L'assignatura de biologia, s'estudien els gens, no sé què. En aquests, la ciència, la vida, no està tan compartimentada, tot està relacionat. I en aquest projecte, la bioinformàtica és una àrea on això és molt manifest, on la bioinformàtica és abordar problemes biològics amb eines
estadístiques, matemàtiques i computacionals i de programació. I per tant crec que és molt interessant per veure això, que la biologia del segle XXI ja no és només sortir al camp i mirar les flors o estar en un laboratori. És això també, però és moltes més coses. És tractament de grans volums de dades i, evidentment, això vol dir haver-ho d'abordar amb tècniques estadístiques, amb programació, etc. I és el que intentem introduir en aquestes activitats, visibilitzar això i també intentar crear vocacions en l'àmbit tecnològics, però que no exclou també l'àmbit de les ciències de la vida. I per tant, això no són dues coses aïllades. En el cas de les noies ens trobem que han de prendre decisions a nivell de secundària, de primer de batxillerat, si van cap al camp tecnològic, i majoritàriament sembla que els hi atreu més a les ciències de la vida. I amb aquestes activitats volem posar tot en conjunt, de que l'àmbit matemàtic, tecnològic, de programació, no està renyit en absolut amb les ciències de la vida, sinó que al contrari, és molt necessari. I una mica aquest és l'objectiu d'aquest projecte. Aquest és un projecte que és un projecte interuniversitari, està coordinat des de la UPC i ens hem ajuntat diversos investigadors en l'àmbit de la metodologia estadística. I el que treballem en aquest projecte és posar a punt les metodologies d'anàlisi de dades que són molt complexes i que amb les metodologies estadístiques actuals no es poden analitzar. I un d'aquests àmbits són les dades òmiques. Les dades òmiques, òmica ve del grec òmic, que és el tot. I, per exemple, òmiques, nosaltres ho treballem, significa abordar tota la informació que conté les cèl·lules a nivell genètic i a nivell molecular. Per exemple, abans, quan s'estudiava un gen, es parlava d'una mutació genètica, i s'estudiava quin efecte tenia aquella mutació genètica en el desenvolupament d'una malaltia. Això és un estudi genètic. Un estudi genòmic vol dir que ja no estudiem un gen en concret, estudiem tots els gens del nostre genoma. L'òmic ve que ho estudiem tot. I no només estudiem els gens, que és quan tots els gens del cos humà, que és quan parlem de la genòmica, sinó que també estudiem altres informacions contingudes a la cèl·lula, com l'epigenòmica, que vol dir totes les modificacions epigenètiques, que s'anomenen, que es produeixen en el genoma, la transcriptòmica, que vol dir com estan funcionant tots els gens d'aquella cèl·lula. Sempre és el tot, a l'engròs. I això vol dir un volum d'informació grandíssim, milions de dades. I clar, això requereix una tecnologia per recollir tota aquesta informació i després una metodologia molt rigorosa per analitzar tota aquesta informació. I en concret, darrerament en el que estic treballant més és en el camp de la metagenòmica, que això vol dir l'estudi de tots els microorganismes, en el nostre cas, que habiten el nostre cos humà i quin impacte tenen sobre la salut. En concret, per exemple, l'estudi de la composició del que s'anomenava abans la flora intestinal, ara s'anomena el microbioma. És a dir,
la composició, quins bacteris i en quina quantitat tenim en l'intestí, doncs té unes implicacions molt importants en temes de malalties inflamatòries, malalties autoimmunes i metabòliques i fins i tot malalties neurològiques, perquè s'ha vist també una relació, un impacte de la microbiota intestinal i, per exemple, malalties neurològiques. I això ara també és en el que estem treballant. Posar a punt, perquè són un tipus de dades, les del microbioma, també molt complexes i estem aportant noves metodologies perquè els resultats siguin verídics i siguin rigorosos. I aquest és una mica el projecte en el que estem treballant.